Un any més i com ja és tradició per la festivitat de Santa Eulàlia, la Corporació Municipal ha visitat la comunitat de les Germanes Clarisses al monestir de Pedralbes. Encapçalada per l'alcalde Jordi Areu, els membres del consistori han pogut veure de primera mà els treballs que es fan al monestir. Venim per un sentiment de profunda amistat, d'admiració i estimació cap al que representa el monestir de Pedralbes, per la nostra història i pel present d'aquesta ciutat. Però més enllà de les pedres, i molt especialment, els venim per compartir amb tots vostès aquest moment. Gràcies a aquest vostre compromís acomplert, el monestir guarda i recupera la seva bellesa inicial. I per això és cada vegada més apreciat dels numerosos visitants. Continua essent una joia d'art de la nostra estimada Barcelona. En aquesta ocasió s'ha dut a terme la reparació del pou de l'Hort Petit. S'han fet millores a la façana de l'església i s'han restaurat les estances. La visita ha acabat amb el tradicional esmorzar a base de mató.